Tothom pot navegar és un projecte social de caire esportiu que va començar amb l'antiga coordinadora que hi havia aquí, que va fer un miniprojecte, i arrel d'aquelles bases vam començar amb la idea que teníem de fer més accessible la vela a col·lectius especials per qualsevol motiu d'exclusió social. Des del Consell crec que ens han valorat una miqueta el projecte innovador. És un projecte que amb vela i amb esports nàutics es fa molt a nivell de col·lectius amb discapacitat, però nosaltres ho hem fet extensiu a tots els col·lectius amb risc d'exclusió. És un esport que no té barreres i en aquest sentit poden participar des de nens de 6 anys, nens amb discapacitats, persones amb discapacitats, persones grans. La pròpia mancança tècnica o física es suporta amb una adaptació del barco o amb una adaptació dels continguts que s'ensenyen o que es fan dintre l'aigua per disfrutar. El premi el que representa és un reconeixement a la nostra trajectòria com a entitat esportiva, però ara encara més com a entitat més social. I a part d'això, és un reconeixement i un premi a la tasca de tots els treballadors, de la junta directiva, dels socis, de voluntaris, que en tenim uns quants. I no només això, evidentment, la dotació econòmica el que ens permet és afrontar i intentar assolir els objectius que ens hem marcat dintre del projecte amb més garanties de qualitat i amb més garanties de quantitat, és a dir, fer més accessible la vela a més col·lectius, ampliar l'àmbit d'actuació, ampliar les activitats, ampliar la tipologia, ampliar les línies d'actuació, absorbir més entitats i no només això, sinó més treballadors que puguin involucrar-se dins del projecte, més voluntaris també i, evidentment, continuar amb una de les línies d'actuació que tenim dintre del projecte, que és la inserció sociolaboral. Fins ara hem fet activitats més puntuals o més continuades, però com a cursos, i ara el que volem és ampliar-ho i això ens permet el Premi d'Inclusió Social de l'Alt Empordà 2015. El mar els hi porta un contacte amb la natura que dintre d'una aula o dintre d'un edifici social o d'un edifici de l'entitat no ho podríem fer. Per tant, el tema de la natura i el tema del medi ambient està molt present dintre del projecte perquè tota l'activitat la fem al mar. No només això, sinó tots els valors intrínsecs de l'esport i en aquest cas de la vela, que encara és més complet, des del treball en equip fins a la constància, el sacrifici. Tots aquests valors els hi aporten aquests nanos. La gent està molt contenta perquè si no fos per nosaltres no podríem venir a navegar. Surten havent fet una activitat que si no fos per aquest projecte no la podríem fer. Per tant, tothom surt encantat, tothom vol repetir i de fet l'índex de repetició és molt elevat i tothom ens demana de continuar fent activitats amb nosaltres dintre del projecte, tothom pot demanar.